Bon vespre, efectivament, aquí s'han viscut moments de molta tensió entre els membres del col·lectiu Cases Mopis i els agents de la Policia Nacional. En un moment, aquests enfrontaments han tingut més un caire verbal quan la propietat no deixava entrar aquests ocupes dins l'edifici per recuperar les seves pertinences, però després aquests enfrontaments han rebut un caire més físic quan els obrers han volgut tapiar totes les entrades d'aquest edifici, moment en el qual els ocupes s'hi han oposat. De fet, han telefonat a l'Ajuntament per demanar si la propietat tenia tots els permisos pertinents per poder fer aquest tapiatge. Al final ha resultat que no hi havia tots aquests permisos pertinents, però segons han pogut constatar, tot i així els obrers volien continuar tapiant les entrades d'aquest edifici, moment en el qual també hi ha hagut un altre moment de tensió. El col·lectiu Cases Mopis va ocupar aquest edifici al mes de juny i en aquell moment la propietat va posar una denúncia. Avui un ordre li ha donat permís a la propietat per entrar en aquest edifici i recuperar-lo. També hem de dir que el diputat autonòmic Aitor Morràs ha vingut aquí a donar suport a aquest col·lectiu de part seva i de part de tot el grup parlamentari de Podem. Tot ha començat devers les 8:30 del dematí. Representants dels propietaris s'han desplaçat fins a aquest edifici ubicat a la plaça Fleming amb un ordre judicial per recuperar-ho. L'edifici està ocupat des de fa mesos, però en el moment que hi han arribat els agents estava buit. Uns veïns han avisat el col·lectiu Cases Mopis que l'ocupa i alguns dels seus membres han arribat a l'immoble per recuperar els objectes que hi tenen de dins. Aleshores, s'han viscut moments de tensió entre els ocupes i els agents de la policia Nacional. Finalment, la propietat i els activistes han acordat que dia 31 d'aquest mes els ocupes podran entrar a l'edifici a recollir les seves pertinències, entre les quals hi ha una llibreria, estris de cuina i material infantil. Després d'aquest acord, la propietat ha procedit a tapiar els accessos a l'edifici. Primer el portal, col·locant totxos, i després les portes laterals. Els obrers, però, també s'han topat amb la resistència del col·lectiu Ocupa. S'ha hagut de reforçar el dispositiu de Policia Nacional. Un jove ha intentat tomar els totxos del tapiatge i ha estat identificat pels agents. Els ocupes han avisat l'Ajuntament que ha enviat un celador per comprovar si tenien permís per tapiar la porta.